Ja va dir en Pellofa que el dimarts es creuria Jesucrist. A veure com acabarà. Bona nit, Mataró! Espero que hagueu portat el menjar de casa, que aquí els rates de cultura no paguen res. Benvinguts tots al Sant Sopar. Aquest any farem un concurs. Jo faré unes preguntes, deixaré uns segons perquè a casa les penseu i tot seguit donaré la resposta. Als comentaris podeu posar el nombre de respostes que heu encertat. Primera pregunta. Qui és el tio més guapo, més sexy i que està més bo de Mataró? Tic-tac! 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 Si algú ha dit en Nacho Vidal, ja pot marxar. La resposta és el gran Pellofa quart. Segona pregunta. Quin Pellofa ha sigut el millor del canal fins al moment? Tic-tac! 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 El màquina que ha dit en Pellofa tercer, no sé què pinta aquí, Que marxi. Com sempre, la resposta és el gran Pellofa quart. Tercera pregunta. Qui està tot el dia passejant per Mataró i te'l trobes per tot arreu? Tic-tac! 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 El crac que s'ha pensat que la resposta és en Pellofa quart és molt tonto. La resposta és en Bote! Vinga, va, estic als collons de les putes preguntetes. Jefe, una tarta de whisky, però sin tarta. Quina puta cutrada! Com es nota que això ho paga cultura. A veure com estarà, perquè des que hi ha tan poc pressupost, que aquest menjar és una puta merda. No puc més! Que no puc! Ja sabem com acaba això. Ja us informarem, a veure com evoluciona.